Hola, benvinguts a un nou vídeo del canal de Servei Màrqueting Digital. Avui seré molt breu. Us ensenyaré com consolidar diversos fulls de càlcul en un de sol. Us voleu quedar? Suposem que tenim una empresa amb diversos venedors, per exemple, aquests 3 venedors, que ens han enviat el seu report de vendes amb aquesta estructura. És important que tingui la mateixa estructura. La ciutat, o sigui, per al venedor 1, ciutat e import, per al venedor 2, ciutat e import, i per al venedor 3, ciutat e import, en el mateix ordre i la mateixa posició. Ens ho han enviat i ho hem consolidat aquí, en aquest full. Podríem nosaltres agafar i treballar una miqueta a mà, seleccionar, edició, copiar i anar a aquest full i enganxar-lo i després fer que el LibreOffice sumés. Però és molt feixuc i no és pràctic. Per exemple, aquí tenim una sèrie de ciutats. El venedor 2 té unes ciutats que són una mica diferents, potser es repeteix, en aquest cas veieu Sabadell i Terrassa, que sí que la té el venedor número 1 i el venedor número 2 tenen repetida una ciutat, però aquesta ciutat no la té el venedor 1, crec. No, no la té. En canvi, Tarragona la té el venedor 3, per exemple. És a dir, volem consolidar tot això, sumar-lo i veure el detall. Llavors necessitem que LibreOffice Calc treballi per nosaltres. Com ho farem? Agafarem aquest full, el full número 5, anirem a dades, consolida. Menú dades, consolida. El diàleg de consolidació té a la part de dalt una sèrie de funcions, suma, compta, mitjana, etc. Aquí farem servir la suma. Els intervals de consolidació, en aquest cas, seran els fulls del venedor 1, venedor 2 i venedor 3, que els definirem. I el lloc on deixarem el resultat estarà aquí, que és el full 5, en la columna B. La C, la B3, per exemple. El puc canviar, no hi ha cap problema. Anem a definir el primer interval. Buscarem el venedor, el primer full, i agafarem tota la taula, tota la informació, amb les capçaleres. Veieu aquí, li donem clic i afegir. Ja tenim el primer full. Ara anem pel següent. Agafem tota la informació en capçaleres. Perdó, que m'he equivocat. Des de la primera fila i tot, les columnes i les capçaleres, tot. I afegim. I ara fem-lo per el tercer full. I afegir. I ara és molt important que anem a les opcions. Pujaré que això es vegi millor. I hem de tenir marcat etiquetes de les files, etiquetes de les columnes i enllaça les dades d'origen. Anem aquí al full número 5, que no hi ha res. Veieu les dades de consolidació, A1, A1, A1 de cada un dels fulls. I fem d'acord, a veure què passa. Aquí tenim el resultat. Això està millor. Ho fem una mica més gran. Destacarem el títol perquè quedi en negreta i posem aquí un coloret. I tenim les ciutats amb els imports sumats. Fixeu-vos aquí a l'esquerra ens han aparegut uns botonets en el signe més. Si li donem, es desplega el detall Terrassa venedor 1, Terrassa venedor 2. Si li donem el clic al següent, tindrem la ciutat de Sabadell, en aquest cas, 3 venedors, l'1, el 2 i el 3, etc. D'aquesta manera hem posat a treballar a LibreOffice Calc al nostre servei i no com ho passa sovint, que és a l'inrevés, que nosaltres treballem pel LibreOffice o pel programa que toqui. Aquestes dades estan acumulades i detallades, com podeu veure, però estan vinculades, és a dir, que està d'una manera viu.
Si me'n vaig, per exemple, al full del venedor 3, que tinc aquí una ciutat, no, potser el 2, aquí tinc Molins de Rei, que té un import de 1.000, i jo l'actualitzo i poso un 0. Si me vinc aquí al full de consolidació, veuré que s'ha actualitzat. El valor està actualitzat, és viu, amb el contingut dels fulls. El restaurem. Què ens quedaria fer aquí? Doncs posar un nom al full, etc, un color, canviem de nom, posarem aquí consolidat i quedaria molt maco. I amb això hem arribat al final d'aquest vídeo. Ja us vaig dir que seria molt ràpid. Si us ha agradat, marqueu el m'agrada. Si no sou subscriptors, us subscriviu, us ho agrairé moltíssim. Podré fer més vídeos com aquest. Fins al proper vídeo aquí al canal de Servei Màrqueting Digital.